L'aplicació Barcelona Corre ja fa més d'un any que acompanya ciutadans i turistes pels 23 recorreguts més singulars de Barcelona. Ara s'ofereixen noves prestacions. Per exemple, al seleccionar un recorregut, els usuaris tenen accés a les dades corresponents al temps, als nivells de pol·lució i al pol·len en aquell itinerari. Aquests índexs es mostren per tipologia i grau, senyalitzats mitjançant banderes. Això ha estat possible gràcies a la participació de l'Ajuntament de Barcelona en el projecte europeu OpenDAI. Aquest té com a finalitat implementar una infraestructura pública de dades obertes a nivell europeu, per facilitar així l'intercanvi d'informació entre el sector privat i les administracions públiques.